Passarem al punt 2, que és l'aprovació del compte general de 2014. Passat de setembre i octubre va haver exposició pública dels comptes del 2014 a l'Ajuntament, on van ser consultats per tothom. Finalment va haver comissió especial de comptes el 5 d'octubre, on va haver un dictamen favorable de tots els membres de la comissió, i d'acord amb el procediment administratiu s'ha de ratificar i aprovar pel ple un cop passat els períodes d'exposició pública. Tenim els punts que determinen el pressupost del 2014, amb una sèrie de resultats, i per tant formalment hauríem de fer l'aprovació dels comptes del 2014 en tots els seus estats, comptes anuals i annexos legals, i passar, un cop aprovat, passar a la notificació de la sindicatura de comptes d'acord amb el que determina la llei. Podem comentar si hi ha debat. A veure, en principi, la proposta d'acord que presenteu queda clar que es va fer la comissió de comptes a mes d'octubre, que es va emetre el dictamen favorable, però i que després ha tingut el seu període d'exposició, on no hi ha hagut ni reclamacions ni al·legacions ni observacions. Jo el que sí que voldríem fer constar és que sí que van fer observacions a la comissió de comptes, en tant que a nivell administratiu, comptable, tècnic, vam donar la seva aprovació, però a nivell tant de gestió com polític no li podem donar la seva aprovació. Senzillament perquè un cop revisats tots els comptes del 2014 hi ha una sèrie de despeses que ens semblen no ben gestionades, concretament despeses com, a tall d'exemple podríem posar-ne alguna, una valoració, una enquesta telefònica que costa a la població més de 4.000 euros, unes atencions protocolàries per valor de 5.000 euros més, uns viatges a Madrid amb regidors i alcaldes, hi ha uns sopars, hi ha uns elevadors que es lloguen cada any 2 cops i ens costen més de 3.000 euros, possiblement plantejàvem l'opció de buscar-ne un i tenir-lo, i en un any o 2 estaria amortitzat. Per tant, en aquest aspecte, a nivell polític, a nivell de decisió de despesa, no li podíem donar l'aprovació. A nivell comptable ratifiquem que sí, a nivell comptable i administratiu, una comptabilitat ben feta on no hi ha cap punt ni cap coma fora del seu lloc. Però a nivell polític no podem donar-li el vistiplau amb aquests comptes. Aquesta és l'observació que vam fer constar al seu dia, a la comissió de comptes, i clar, la proposta que se'ns planteja aquí és una comissió de comptes sense reclamacions, ni al·legacions, ni observacions, per tant no és correcte. Perfecte, passem a votació, perquè al seu moment hi ha justificat cadascuna d'aquestes partides, un dinar de 300 euros, un viatge a Madrid de 800 euros, el tema de l'enquesta, el tema del lloguer de l'elevador pels túnels de Nadal, vam comptar cadascuna de les partides i vam considerar que formaven part de la normalitat i sense cap tipus d'excessió. L'ús de taxes corporatius que és el comprador de la cooperativa per atendre els regals de Nadal a diferents tècnics i polítics. Bé, el segon ho vam explicar, i per tant res més, passem a la votació. Abstencions, vots en contra, vots a favor. Perfecte. Ens quedem al compte del 2014.